Parlem ara de la secció local d'Iniciativa per Catalunya. Aquesta formació ha posat en marxa la nova web a Cardedeu, una web que pretén millorar l'anterior i que promet actualitzar-la més sovint. Si entreu a l'adreça www.iniciativa.cat/Cardedeu, a primer cop d'ull no hi veureu grans canvis, però si la comenceu a utilitzar veureu que se n'ha millorat l'accessibilitat i que se n'ha simplificat el seu ús. Un dels objectius de la secció local d'Iniciativa per Catalunya en aquesta nova versió del seu web. Hem fet una sèrie de canvis que no són només d'imatges, sinó bàsicament són de tecnologia, de tipus de tecnologia emprada. Hem basat la plataforma en codi obert, utilitzant programes de programari lliure, i hem intentat utilitzar al màxim els estàndards que hi ha internacionalment per tal de fer, de treure el màxim servei, el màxim profit d'aquesta tecnologia que és internet. Bàsicament, hem treballat molt el que és facilitar l'accessibilitat de les persones a la web, en el sentit d'aquelles persones que tenen algun tipus de discapacitat auditiva, visual, sobretot, o de tipus, a nivell de qualsevol tipus, que puguin tenir un accés fàcil. Un altre dels canvis és que s'han unificat l'extranet, visible per qualsevol internauta, i la intranet, només per aquells amb privilegis per accedir-hi. També s'ha integrat la informació local i la del partit, en definitiva intentant tenir cada cop més visites. Era un dels obstacles, una de les dificultats de la web anterior, que no teníem referència de tot el treball que es feia a nivell de web, a nivell d'internet, quin profit es treia, quina extensió tenia. Nosaltres vam utilitzar molt la web com a eina electoral durant les municipals del 2007. Vam fer molta feina amb la web, però no teníem referències de les visites. Amb aquest nou format de web sí que tenim tot un accés a un tipus d'estadístiques a través del Gmail, del servei de Gmail, que té un servei d'estadístiques que es va connectat amb la web.